La Fundació Santa Susanna de Caldes ha rebut un reconeixement per part de la Coordinadora Catalana de Fundacions pels seus 500 anys d'història. El guardó s'ha lliurat aquest dilluns a Barcelona i l'ha atorgat la consellera de Justícia, Esther Capella, en nom de la Fundació Santa Susanna. L'ha recollit mossèn Xavier Blanco, rector de la parròquia de Santa Maria de Caldes i vicepresident de l'entitat. La Fundació Residència Santa Susanna té un total de 632 anys d'història i es manté amb l'esperit fundacional de donar acollida a les persones que ho necessiten. A la comarca també han rebut aquest guardó l'Hospital Asil de Granollers, fundat el 1328, i l'Hospital de Sant Salvador.